que hem organitzat per tercera ocasió. Ara feia uns anys que teníem aturada l'activitat, però enguany la reprenem amb aquest cicle de 2 xerrades que comencem avui i que continuarà el pròxim dia 27, també dimarts. Recordar-vos el que comentàvem abans, que per a una millor qualitat de la sessió això, tanquem micros i càmeres. També us comuniquem que la sessió serà gravada, serà enregistrada per a una posterior difusió i que se'n pugui fer, pugui tindre un aprofitament posterior a la sessió d'avui. També recordar el que comentàvem abans, que mentre el ponent faci la seva exposició, anirem recollint les preguntes i les intervencions i les qüestions que els assistents puguin anar fent a través del xat escrit. I un cop finalitzada la intervenció de Miquel Àngel Pradilla, entrarem a tractar sobre aquestes qüestions, aquestes preguntes i el posterior debat, que en definitiva és del que es tracta. A continuació donem pas a uns parlaments previs, inaugurals, segons el protocol que ha anat marcant l'organització del cicle de conferències, que, com tots sabeu, està liderada per Òmnium Cultural, pel campus de la URB a les Terres de l'Ebre, també la intervenció del Departament de Cultura, de la Diputació de Tarragona, de l'Ajuntament de Tortosa i també del Centre de Normalització Lingüística. En primer lloc, ens adreçarà unes paraules Ferran Blader i Pujol, que és el director dels Serveis Territorials del Departament de Cultura a les Terres de l'Ebre. Ferran, sisplau. Sí, bona tarda a tots. Me sentiu bé, no? Sí. Bé, permeteu-me que abans que res faci una salutació a tothom que ens acompanya, a tots en general, perquè sé que hi ha una bona colla de persones que s'han volgut sumar en aquesta sessió i probablement també a la que vindrà la setmana que ve, i per tant una salutació a tothom. I també permeteu-me que faci una salutació especial a les persones que m'acompanyen d'alguna manera en aquesta taula virtual de presentació de l'acte, que són naturalment Miquel Àngel Pradilla, que és el nostre ponent, el nostre conferenciant de la Universitat Rovira i Virgili. També de la mateixa Universitat Rovira i Virgili, el Jordi Sardà, que és del campus de Terres de l'Ebre, la Dolors Ro, d'Òmnium Cultural, i també la Cinta Espuny, que és la regidora d'Ensenyament i la presidenta del Consorci a Tortosa. Fetes aquestes salutacions, jo no vull fer un parlament gaire llarg, però sí que voldria fer un agraïment a la tasca que tothom fa, que tots fem a favor de la llengua. I clar, jo en especial puc parlar de les persones de casa meua, dels serveis territorials de cultura, com són la tècnica de normalització lingüística, la Rosana Fazzini, i l'administrativa també a la secció de normalització lingüística, la Pepi Turón. Són dues persones incansables i persones que aporten molt a tota la feina que fem des dels serveis territorials. I en aquest aspecte, amb l'aspecte de política lingüística, estem molt contents. També m'agradaria destacar la importància de la continuïtat. Com Jordi Duran, en l'enunciat d'aquesta sessió, comentava, són unes jornades, les primeres jornades, si no recordo malament, van ser l'any 2016, les segones el 2017, i ara hem tingut un marge de temps, però reprenem i estem molt convençuts que per la importància del tema, perquè moltes persones, sobretot les que som aquí, pensem que és un tema d'aquells que se'n diuen estructurals del nostre país. Considerem que fa falta això, una regularitat, i que en els pròxims anys reanudarem aquesta regularitat i farem noves edicions del cicle de conferències de sociolingüística. I ara sí, per anar acabant, considero important, jo soc també del ram de la llengua, i considero molt important aquestes jornades perquè permeten una reflexió sobre
la necessitat de treballar molt en els diversos camps que tracta la sociolingüística, des del bilingüisme, des de la substitució lingüística, des del conflicte lingüístic, la diglòssia, l'estàndard, etc. I també, sobretot, el procés de normalització lingüística i les polítiques governamentals. Són qüestions de vital importància per a la subsistència de la nostra llengua, de la nostra cultura i de la nostra nació. I des de Terres de l'Ebre també aportem este granet d'arena per a col·laborar, per a fer força, per a fer avançar en aquesta reflexió i en aquest treball tan necessari en l'àmbit de la nostra llengua. Per part meva, res més. Jordi, si et sembla, et torno la paraula. Molt bé. Moltes gràcies, Ferran, per les teves paraules, i tot seguit té la paraula la senyora Cinta Espuny, que és la regidora d'Ensenyament i Universitats de l'Ajuntament de Tortosa i també ocupa el càrrec de presidenta del Centre de Normalització Lingüística de les Terres de l'Ebre. Cinta, sisplau. Moltes gràcies, Jordi. Saludar també al director dels Serveis Territorials de Cultura, el company Ferran Blader, també el director del campus de les Terres de l'Ebre, el doctor Cerdà, la presidenta de l'Òmnium Cultural de Terres de l'Ebre, Dolors Roe, i el conferenciant, el doctor Miquel Àngel Pradilla. Permeteu-me primer de tot agrair a tots els que sou presents, sobretot els que ens esteu seguint a través de les xarxes o que posteriorment podreu seguir aquesta conferència. Agrair a la Universitat Rovira i Virgili, en aquest cas al campus Terres de l'Ebre, a Òmnium, al Consorci de Normalització Lingüística, a la Diputació i a l'Ajuntament de Tortosa per tornar a seguir organitzant i col·laborant en aquest tercer cicle de conferències sobre sociolingüística a les Terres de l'Ebre. Molts de vosaltres ens vam trobar el passat de desembre per rebre un merescudíssim homenatge a un referent, a un mestre amb majúscules, a un lingüista, el senyor Joan Beltran, on també el doctor Pradilla va desglossar la vida i obra de Beltran. Això evidencia un cop més la qualitat i la quantitat de lingüistes que tenim, dels quals avui n'acompanyen uns quants. Avui analitzarem la salut del català i permeteu-me que des de la meva institució també defensi la meva llengua, la vostra llengua, la defensa i l'estima que tenim amb tots els seus dialectes, amb la seva riquesa, i que el model d'immersió lingüística català sigui un referent de comunicació, d'aprenentatge, de cultura, de sociabilització i d'inclusió. Tots, i avui ne som unes quantes administracions aquí presents, l'hem de defensar. No hem de permetre que sigui minvada, erosionada, reduïda o secundària. El català ha de ser viu i ha de ser viu en tots els àmbits. Cal defensar-lo. Gràcies per convidar-me en aquest acte, emmarcat, si em permeteu, en l'any que Tortosa és la capital de la cultura catalana i en la setmana que celebrem un Sant Jordi millor que l'any passat, però atípic i diferent, però amb moltes ganes. Per tant, aprofiteu i també regaleu llibres escrits en català. Entre tots hem de defensar i promoure el català. Gràcies a tots i totes que estimeu, gaudiu i treballeu per la nostra llengua. Bona tarda i espero que tinguéssim una tarda d'una conferència molt profitosa. Moltes gràcies, Cinta. Moltes gràcies per les teves paraules. I ara tot seguit parlarà el senyor Jordi Cerdà, que és el representant del campus de la Universitat Rovira i Virgili, que avui ens acull en esta sessió virtual. Jordi, sisplau. Bé, bona tarda. Una salutació a tots els que formem part de la taula. Se'n veu, suposo, no? No ho sé, sí. Una salutació a tothom de la tarda i, evidentment, donar una molt benvinguda aquí, encara que sigui d'una manera virtual, a la Universitat Rovira i Virgili i, evidentment, aquí al campus de les Terres de l'Ebre. No és el que nosaltres haguéssim volgut una presencialitat que, malauradament, no tenim i que desitgem. Esperem que en properes edicions sí que puguem estar una miqueta més a prop. Jo no soc sociolingüístic i entenc molt poquet aquestes coses i per això dic el que estic dient ara. Jo crec que n'estem una mica cansats, jo almenys estic ja una mica cansat de tanta conferència, tanta pantalla i tanta virtualitat i comencem potser a desitjar una miqueta aquest contacte humà que no tenim. Ara bé, jo crec que també hem de ser una mica positius i hem d'aprofitar les oportunitats. I això potser també és una oportunitat per nosaltres. Potser no es tracta que ho fem tot d'una manera virtual, potser es tracta de fer les coses d'una altra manera. I comento això perquè segurament en aquest mateix acte estan assistint, potser és probable que existeixin
més gent de la que existiria si nosaltres això ho féssim d'una manera presencial. I dic això perquè aquesta és la nostra experiència en el campus. Jo formo part de l'àmbit de l'economia i nosaltres hem organitzat ja 3 jornades diferents, 3 temàtiques diferents, totes telemàtiques. Quan les fèiem presencialment, nosaltres teníem verdaderes dificultats per omplir el que era la sala d'actes. Potser teníem 30, 35, 40 persones. I la nostra experiència és que en els 3 casos han passat de 100, 120, 140 i fins a 200 persones connectades directament. És veritat, David, que ens agrada el contacte humà, és veritat que ens agrada la presencialitat, però també hem de reconèixer que a vegades també s'ofereixen oportunitats perquè es poden ajustar millor les agendes, perquè no tothom es pot desplaçar o el que sigui. A nosaltres, a ningú se li hagués acudit que en les nostres conferències es connectaria gent de Saragossa, de Mallorca, d'Eivissa, del País Valencià, que en altre cas mai ho haguessin fet. És a dir, també hem de veure una mica les coses que són positives. Jo, com he comentat abans, al ser de l'àmbit de l'economia, sé molt poquet del que s'està parlant aquí, però aquest matí, mentre tornava de Tortosa cap a casa, sí que he pensat una cosa. Anava i posa la salut del català a debat. I he pensat amb els nostres joves. I segurament ara diré algun disbarat, perquè com no ho conec massa, disculpes per adelantat. I he pensat amb els nostres joves perquè, en definitiva, són ells els que parlaran el català en el futur. A molts de nosaltres, quan ells siguin grans, ja no hi serem. Doncs seran ells són el nostre futur. I jo em pregunto, perquè en conec alguns, sempre m'he preguntat, com pot ser que joves nostres, que a casa seva tothom parla en català, que a les escoles els hi parlen en català, i en canvi, quan accedeixen als videojocs, a les plataformes, aquesta famosa TikTok, o altres coses d'aquestes, i en canvi no l'utilitzen. A mi sempre m'ha sorprès una mica com és que pot passar això, no? I s'estimen moltes vegades més utilitzar l'espanyol o el castellà, o dient-li com vulgueu, o inclús l'anglès, no? I en canvi el català queda una mica relegat. I jo pensava, carai, aquests són el nostre futur, aquests són els que han de mantenir una miqueta el català endavant, no? I res més, jo només volia fer aquest petit comentari, que és l'únic que se m'ha acudit, aquesta és la veritat, mentre venia de casa cap aquí, trigo una hora entre anar de Tortosa a casa, i és l'únic que se m'ha acudit, que què és el que pugui dir? Doncs és això, no? Evidentment, tornar a donar a tothom la benvinguda i esperar, evidentment, que aquestes siguin unes molt bones jornades i molt profitoses. I esperar, com no, a veure si ens podem veure una mica físicament. I una salutació a tothom. Molt bé, moltes gràcies, Jordi Sardà, per les teues paraules. I ara ja acabem la presentació del cicle de conferències amb la intervenció de Dolors Ro, que és la presidenta de la territorial d'Òmnium Cultural a les Terres de l'Ebre. Dolors. Bé, bona tarda i moltes gràcies per la presentació. De fet, al ser la darrera em permet sumar-me a totes les qüestions que han dit les persones que m'han precedit. Per tant, gràcies Ferran, Cinta, Jordi, per les vostres paraules, i jo només agrair la feina de 2 formiguetes que estan presents i que són les que han fet realitat aquestes jornades, en aquest cas la figura de Jordi Duran i també de l'Helena Espuny. Sense ells segurament aquestes jornades no haurien estat una realitat. Jo vull donar la benvinguda a Miquel Àngel en unes jornades que van aparèixer d'unes altres jornades que vam fer al setembre. D'una conversa entre amics va sortir aquestes jornades en les que Jordi Duran va entomar la direcció i que crec que ho ha fet bé. Crec que és important que en aquests moments reflexionem sobre el futur de la nostra llengua i, evidentment, com deia el Jordi, de què passa amb els nostres joves. I justament és el títol de les 2 jornades que us convidem a participar. Agrair també a totes les persones que participeu virtualment. Tots sabem que tenim ganes de veure'ns i d'estar junts, però com deia Cinta, i aquí em faig valedora de les teves paraules, de dir, escolteu, aprofitem Sant Jordi, que aquest any com a mínim el podem gaudir, i per tant aprofitem, sortim al carrer, comprem llibres en català i estimem, en certa manera, la nostra llengua fent aquest acte. Col·laborem també amb l'economia, per tant, tampoc estem tan lluny, Jordi, de col·laborar la llengua amb el món econòmic i, sobretot, gaudim de la cultura. Per Òmnium bé sabeu que els nostres eixos de treball són la llengua, la cultura i el país. Sense llengua no tenim país, sense llengua no tenim cultura. Per tant, és un dels nostres pilars fonamentals
i des d'aquí, des de la Junta Territorial, que tinc el goig de presidir, treballem per intentar que la llengua, la cultura i el país sigui una realitat. Només donar les gràcies tant a Miquel Àngel per la seva disponibilitat com a Avelí, que ha estat sempre present i ha volgut col·laborar també amb nosaltres, i a la resta i a totes les persones aquí presents agrair-vos per confiar en nosaltres i per participar. Espero que les jornades siguin del tot profitoses, que segur que ho seran, i que ens tornem a trobar en unes trobades ja, si tot pot ser, presencialment. Gràcies i bon Sant Jordi a tothom. I recordeu, per nosaltres, una forma d'amor és la llibertat, que és el nostre lema per aquest Sant Jordi 2021, agafant les paraules de Joan Margarit. Gràcies a tots. Molt bé, moltes gràcies, Dolors. I un cop fetes aquestes intervencions i feta la presentació de l'activitat, ja donem pas al nostre conferenciant. No cal que el presenti, el coneixem tots, Miquel Àngel Pradilla. El doctor Pradilla doncs és una persona ja que ens ha acompanyat, jo diria que en les tres convocatòries que han fet d'aquest cicle de conferències. Amb ell també, gràcies a ell i gràcies a la seva iniciativa, a la seva inquietud per posar damunt de la taula els temes que parlarem, que en definitiva són el futur i la salut i la situació en què es troba la llengua catalana en l'actualitat, doncs ha estat el motiu pel qual hem tornat a reprendre este cicle que, com bé recordava Ferran Blader, va començar fa uns anys, l'any 2016, a iniciativa d'Òmnium Cultural. Doncs, sense més preàmbuls, Miquel Àngel, tens la paraula. Hola a tothom. Moltes gràcies, Jordi, per la presentació. És evident que jugo a casa avui, tot i que la virtualitat de l'acte d'alguna manera el desterritorialitza, per dir-ho d'alguna manera. Bé, la veritat és que molt cansat de viure en una videoconferència infinita i moltes ganes de tornar-vos a veure, de tornar-vos a abraçar. No sabeu com em costa no mirar-vos als ulls quan parlo. Això, els que parleu sovint davant de la gent, hi ha una dissonància aquí que em costa moltíssim de resoldre a mi. Bé, deixeu-me dir d'entrada, encara en la part protocolària, que donar l'enhorabona per la represa, a l'organització per la represa del cicle de conferències sobre sociolingüística a les Terres de l'Ebre. Efectivament, com deia Jordi, hi he participat en totes les edicions, per tant, molt agraït per les invitacions reiterades. Bé, a partir d'ara, si m'ho permeteu, compartiré una presentació, la meva presentació us ha de proveir de tota una sèrie de dades i, per tant, el recurs al PowerPoint és imprescindible. Abans, però, deixeu-me saludar a la gent que m'ha precedit, a la Marta, al Ferran, a la Cinta, a la Dolors i al Jordi Sardà. Molt content de compartir acte amb vosaltres, naturalment molt content de poder-lo compartir també amb tots els assistents, que veig que són molta gent. Comparteixo. Bé. Comencem, per tant. Els futurs del català. Clar, el català ens remet a la comunitat lingüística, a la catalanofonia, com m'agrada de dir a mi. Estem parlant d'una realitat o, si ho preferiu, d'una utopia o fins i tot d'una quimera. Això sí, és un constructe d'una gran complexitat sociolingüística. D'entrada, penseu que la llengua catalana no hi té una presència completa en tots els seus habitants. I d'altra banda, aquesta catalanofonia no la podem imaginar sense la concurrència d'altres llengües, el multilingüisme. El tenim aquí i ha vingut per quedar-se. La denominació, la catalanofonia, vol posar damunt la taula el component comunicatiu, fonia, i no tant l'identitari, que també hi té un pes destacat. Quan dius català, automàticament a tota una sèrie de gent li grinyola la identitat que pot projectar el terme.
sabem que tenim una llengua, la unitat de la qual és conjunturalment qüestionada, és una llengua que fa d'espina dorsal d'un territori allargassat, de Salses a Guardamar, de Fraga a Maó o a l'Alguer, en diem. Ara bé, és important no perdre de vista que aquesta comunitat lingüística se substancia en un seguit de comunitats de parla, comunitats que es caracteritzen internament per una comunicació densa entre tots els seus membres i per una comunicació escassa entre les diferents parts d'aquest tot idiomàtic. Cada territori esdevé un ecosistema específic amb uns condicionants que forçosament n'individuen el seu abordatge, la seva avaluació. Clar, els futurs del català. Els futurs del català. Manllevo el sintagma d'un llibre que potser alguns coneixeu, coordinat per Emili Boix, de l'any 2008. És un llibre en què jo vaig participar i precisament avaluant l'estat d'un dels ecosistemes específics de què us parlava, d'una de les comunitats de parla que era el País Valencià. I deixeu-me començar una mica posant les cartes damunt de la taula. Jo parteixo de la idea que el català no se salvarà si se salva a tot arreu, com de vegades diem, amb una certa pompa i circumstància, un cert to èpic. El català se salvarà si se salva a tot arreu. Mireu, jo digueu-me pràctic si voleu, però penso que el català se salvarà allà on siguem capaços de bastir consensos sociopolítics majoritaris a favor de la rehabilitació de la llengua. Us he parlat de la comunitat lingüística, del català, de la catalanofonia, el futur. A veure, deixeu-me anar aquí a les paraules de l'amic Isidor Marí. El futur, més que predir-lo, caldria construir-lo. Ens diu ell, jo estic absolutament d'acord. La salut del català, avaluar-ne quan ha de morir, és una pregunta cíclica que la tenim des del segle XVI. Bé, això, i tenim també l'Ernest Querol aquí, que he vist que s'hi ha connectat, que és un bon coneixedor d'allò que anomenem la sociolingüística prospectiva. Bé, ho tenim aquí, no? Però és que l'esdevenidor, fixeu-vos, de les llengües és dinàmic, i alguna cosa hi devem tenir a dir, els parlants. M'estic referint, efectivament, als comportaments individuals. Ara bé, la nostra actuació individual només tindrà possibilitats d'èxit si s'incardina en dos nivells més d'intervenció. El de les polítiques institucionals, ja siguin internacionals, estatals o subestatals, com les que tenim possibilitat de fer aquí, i el de les polítiques lingüístiques de la constel·lació d'entitats que vertebren la societat. Són tres nivells, l'individual, evidentment, l'associatiu i l'institucional. Fins a cert punt, és obvi que el sumatori de comportaments individuals tindrà conseqüències col·lectives. Però només fins a cert punt, i sobre això les dades que us donaré ja aclariran una mica més la qüestió. És que el futur del català depèn del context social, depèn del context organitzatiu i polític, depèn del marc de plurilingüisme en què es configuren els esmentats comportaments individuals. Torno a Isidor Marí. D'alguna manera, ell ens diu que la crisi del català és l'expressió local de la crisi global que afecta la diversitat lingüística i cultural. Totalment, novament, totalment d'acord. Una crisi, fixeu-vos, que al seu torn es vincula a d'altres emergències globals, emergències climàtiques, ecològiques, humanitàries, i encara no ho oblidem, perquè això ho tenim aquí. És una crisi que embestix la governança democràtica també, de la mà de populismes totalitaris de molts tipus i de supremacismes cada cop més desacomplexats. Clar, receptes simples, com les que estem veient darrerament. Parlem en català a tothom i a tot arreu. Depèn de tu. Són massa reduccionistes. Malauradament, en el nostre context ecolingüístic, no tot depèn de tu, encara que és fonamental la teua actuació. No depèn de tu.
fins i tot de tots i cadascun de nosaltres. La cosa és molt més complexa i ens caldrà, com us dic, una acció concertada multinivell. Per a mi això és fonamental. Era fonamental de dir-vos-ho al començament d'una xerrada en la que parlarem de la salut del català. Quin és l'estat d'emergència que parteix la nostra llengua? Clar, sens dubte, i tornem a posar les cartes damunt la taula, vivim una situació preocupant. I el primer pas és, per tal de subvertir aquesta diagnosi, és prendre'n consciència. Ara bé, la diagnosi no l'hauríem de fer en funció de les expectatives. La diagnosi ha de descansar en una anàlisi tan empírica com siga possible. És fonamental establir un marc, jo diria que tan neutre com siga possible, d'avaluació de la vitalitat etnolingüística. Després m'hi referiré. La vitalitat etnolingüística, o intentar objectivar-la en la mesura que siga possible. I a partir d'aquí, la subjectivitat i les percepcions ja faran el seu camí, que és molt important, d'altra banda, però segurament faran un camí més orientat. A veure, què hi veieu en aquesta imatge? Alguns la coneixereu, per tant, bé, aquí estic fent una ficció ara, no? Què hi veieu en aquesta imatge? És una imatge bonica, no? Amb un cromatisme que singularitza territoris. És un mapa d'Europa, no? Ara bé, fixeu-vos que a l'esquerra hi ha una llista de llengües. Això deu anar de llengües. Si us fixeu en la península ibèrica, s'hi distingeix el portuguès, amb un color morat. El portuguès no es prolonga cap a Galícia. A la millor és que qui ha fet el mapa és del sector aïllacionista gallec, que n'ha individuat el seu estatus lingüístic. Però, esclar, és que, alerta, perquè a Galícia el que hi ha ho intuïm que hi ha és el castellà, és l'espanyol, és un color roginós que, si mireu l'àmbit lingüístic del basc, no es veu res, el bable, la fabla, no tenen cap especificitat cromàtica. Només al nord-est peninsular teniu un color verdós i, efectivament, és la llengua catalana. Però només el trobem a Catalunya i encara en una zona, en una àrea metropolitana, en una zona costanera que va de Tarragona a Barcelona, la superposició del roig és gran, no? I a més, si us fixeu en la comunitat lingüística in extenso, el verd ens costarà també de distingir, no? Tot i que hi és, però no té la intensitat suficient com per mostrar-se al País Valencià i a les Illes. He fet aquesta ampliació, però és pitjor que l'original. Tornem a l'original. Bé, jo crec que ja que deu sentir una certa curiositat, els que no ho sabeu, de què representa, de saber què representa este mapa. I este mapa representa, diguem-ne, els resultats d'un treball acadèmic. És un treball publicat l'any 2012, aquí teniu la referència bibliogràfica per un equip acadèmic internacional. No l'hem fet des de l'àmbit lingüístic, si això us desperta alguna cautela, ni és un encàrrec del Diplocat per internacionalitzar la presència de la llengua. És un treball fet per un equip de recerca internacional que ens dona una sèrie de resultats. I aquests resultats són en relació a la llengua de Twitter, a la presència de les llengües en el Twitter. Fixeu-vos que estem parlant del 19è lloc per a la llengua catalana. El 19è lloc per a la llengua catalana. Bé, algú podria pensar que el que acabo de dir és anecdòtic, però a mi no m'ho pareix que siga anecdòtic. D'això se'n poden fer moltes lectures i també, fins i tot, la lectura anecdòtica. Alerta, Twitter és un àmbit de comunicació formal. En la comunicació formal hi ha d'haver un codi
prescriptiu, una norma, una llengua amb norma, amb una varietat prescriptiva, tant amb un procés d'estandardització que la porta a situacions comunicatives de formalitat. No totes les llengües tenen en el seu repertori lingüístic una llengua codificada que es mostra a través de l'estandardització. Només, diria Fishman especulativament, al voltant d'unes 1.300 llengües al món, de les 6.000-7.000 xifra metodològica que hi ha, tindrien aquesta característica. És una llengua, per tant, que a través d'un procés d'estandardització entra a ocupar uns espais de formalitat en el marc d'un procés de normalització lingüística. A més, Twitter és una comunicació de les tecnologies de la informació i de la comunicació, és a dir, la modernitat, en definitiva. Fixeu-vos que vaja, si anem al darrere, a la bota italiana o a l'hexàgon francès, tant a l'hexàgon francès com a la bota italiana hi hauria d'haver una constel·lació de llengües patrimonials, un multilingüisme territorial important. Això sí, en franca regressió al 2021. No hi ha cap llengua que hi tinga presència. Podríem dir que no hi ha cap llengua minoritzada que aparega amb la intensitat lumínica amb què ho fa la llengua catalana, perquè aquí el que veieu són els senyals lumínics que corresponen als tuits emesos en la llengua i en funció de la intensitat, la coloració. Bé, és un començament. Hauria pogut ser un altre, però amb això el que vull dir-vos, bàsicament, a l'hora d'abordar la salut del català, ja vindran les males notícies després, és que ens trobem amb una llengua que té, diguem-ho així, en què hi conviuen situacions que poden semblar contradictòries i com només una anàlisi rigorosa pot acabar explicant-les una mica. Això, este posicionament en tecnologies de la informació i la comunicació, no només a Twitter, també a internet, etc., és un posicionament que conviu amb processos de substitució lingüística avançats, importants, en alguns territoris. Clar, i al bell mig de tot això hi ha un calidoscopi de situacions que, òbviament, no seré capaç d'explicar-vos en el temps que m'han assignat. Per tant, deixeu-me fer una tria de les coses que us vull explicar avui. Us he parlat abans de la vitalitat etnolingüística, un aixopluc teòric. La meva xerrada serà acadèmica i no tan especulativa. Vull contribuir a una millora de la, per dir-ho d'alguna manera, de la catalogació, de l'etiquetatge d'esta vitalitat etnolingüística objectiva. Com es fa això? Doncs bé, es fa tenint en compte els factors d'estatus, per exemple, a la banda esquerra, l'estatus econòmic de les llengües, l'estatus social, l'estatus sociohistòric, la transcendència, la projecció temporals, tot això ens ha de poder donar dades per establir l'estatus lingüístic per a autòctons i per a forans, dins la comunitat i internacionalment. Dades per poder parlar d'això. A la part dreta, diguem-ho així, teniu una mica l'acció del poder, el suport institucional i els factors de control, és a dir, disposar de poder i voluntat d'exercir-lo, que molt sovint no van de bracet, i en el nostre àmbit lingüístic la dissonància en qüestió es fa evident en determinats períodes a determinats territoris. Per tant, un suport institucional que d'alguna manera pot influir, pot treballar per una millora de l'ecosistema en la formalitat comunicativa. Per tant, mitjans de comunicació de massa, educació, administració, però també en el món socioeconòmic, una orientació lingüística en la indústria, en la religió, en la cultura, en la política. I encara, més enllà de la formalitat, en la informalitat. I aquí, òbviament, m'he d'aturar una mica perquè la col·loquialitat, la privacitat comunicativa és un centre d'atenció fonamental per als sociolingüistes. Podríem dir que d'alguna manera el futur de la llengua es debat en la comunicació
inter i intragrupal. Per tant, l'àmbit de la privacitat, que és un àmbit d'intervenció molt complexa, és un àmbit de promoció, sobretot serà central a l'hora de parlar d'això. Bé, tot plegat, com us he dit, vol intentar donar més dades per a que la vostra subjectivitat, una lectura de les dades, ja us avanço, també subjectiva, la meua, perquè la vostra subjectivitat faci una nova mirada sobre la realitat, sobre la vitalitat i l'ús de la llengua. Com ho fem, això? Doncs ho fem a través de les dades. Les dades, no faré una lloança de la demolingüística, de la demoscòpia, en definitiva, però penseu que tenim, d'alguna manera, unes dades seriades, històriques, que ens permeten conèixer, polsar l'estat de les grans variables sociolingüístiques. El tombant del mil·lenni va ser fonamental, una primera onada d'enquestes en què vaig tenir l'ocasió de participar en la definició del protocol harmonitzat que es va passar. Això van ser els anys 2003-2004. Aquí es va centrar l'atenció en els usos interpersonals. Es va anar més enllà de la formalitat comunicativa. I aquí tenim un llibre que va ser el resultat, un llibre coordinat per l'Ernest Querol, que ens acompanya avui, ja us ho he dit. És una primera visió de conjunt a través de l'anàlisi de les diferents parts d'esta catalanofonia. 10 anys més tard ha sortit un nou llibre, darrerament, coordinat entre la Direcció General de Política Lingüística i la xarxa Cruscat, en què, tornem a posar les dades sintètiques i treballades del conjunt d'enquestes que es van fer entre els anys 2013 i 2015. 2013 i 2015. Aquí tenim una sèrie de 10 anys, per tant, per poder veure diacrònicament què és el que ha anat passant. Jo, com que he de fer una avaluació general de les dades, i molt sumària, alerta, he triat les dades de 2013-2015 a Catalunya i també a Andorra, ja estan desfasades, però les dades que us dono en relació a Catalunya, les dades que treballarem en relació a Catalunya, són bàsicament, diguem-ne, les mateixes, no alteren en absolut l'anàlisi que us faré. Entre el 2013 i el 2018 hi ha hagut algunes millores en algunes variables, com és, per exemple, la llengua inicial, una petita davallada de la llengua d'identificació, una estabilitat de la llengua habitual. Per tant, les dades, clar, fixeu-vos que metodològicament no es pot treballar amb estadis temporals diferents. I ja em serveixen aquestes dades per fer la valoració global de conjunt que faré. Bé, que tenim un formatge. Mireu una mica les grans magnituds. Tenim una catalanofonia en què les 3 grans circumscripcions administratives de l'estat espanyol, Catalunya, País Valencià i Illes Balears, ocupen pràcticament un 95% de la població. Un 55% més de la meitat a Catalunya, prop d'un terç al País Valencià i un 8,2% a Andorra. Si afegiu el 0,4% de la franja i completaríem els territoris de l'estat espanyol, no comptarem els 800 de la franja del Carxe, perdoneu, els 800 habitants del Carxe. Bé, estaríem parlant que a l'estat espanyol pràcticament el 96% de la població, tenim el 96% de la població, pràcticament. A Andorra tenim el 0,6%, a la Catalunya del Nord el 3,2% i el 0,3%. És una llengua, per tant, parlada en diversos estats i en els diversos estats en diferents àrees o regions. Mireu, la demografia, clar, en relació amb la demografia, vull aturar-m'hi una mica. Fixeu-vos que jo abans, quan us he parlat de l'esquema de la vitalitat etnolingüística, no us he dit, us ho dic ara, que jo m'ocuparé bàsicament de la part central, de l'esquema en qüestió, que és l'apartat en què s'avalua una mica els moviments poblacionals, la població, la matèria primera, perquè crec que és fonamental perdre de vista una mica qui som, en quina matèria primera treballem.
i fer les projeccions lingüístiques que facin falta. Bé, en relació amb l'evolució demogràfica, l'any 2010 es va produir un canvi de cicle, un canvi de cicle que posa fi a la dinàmica expansiva de la primera dècada del segle XXI. L'augment poblacional, que alguns anys va arribar a superar les 300.000 persones, poca broma, va arribar a xifres ja de 26.000, entrada de 26.000 nous residents l'any 2011. Unes dades que ja ens remetien a un horitzó no gaire llunyà de creixement negatiu. Este horitzó no m'atriba a arribar, va ser l'any 2013, quan els territoris de parla catalana perdien ja al voltant de 35.000 persones. Per tant, es posava fi ja a un creixement general de més de 2 milions de persones. Alerta. L'altra variable a tenir present en l'evolució de la població és la natalitat. Clar, en aquest sentit, l'assoliment l'any 2008 d'un valor de 1,48 de naixements per defunció va definir un punt d'inflexió que ens ha situat de ple ja a partir del 2008, com us dic, en un cicle reduccionista clarament. El moviment migratori ha estat la base del creixement demogràfic en els territoris de parla catalana. Fixeu-vos ara en els 3 primers quarts del segle XX. Segur que heu sentit parlar del model català de reproducció, per tant, el paper protagonista de la immigració, de l'Anna Cabré. El període comprès entre els anys 1950 i 1971 ha estat el més intens. Només a Catalunya el saldo demogràfic s'ha estimat en 1,5 milions de persones. Estic parlant del tercer quart del segle XX. Paral·lelament, l'arribada d'una població jove amb una taxa de fecunditat alta va propiciar un creixement natural elevat. L'alteració demolingüística era un fet i amb ella les repercussions lingüístiques no es farien esperar. La llau de nouvinguts tindria com a conseqüència, jo diria que negativa per a la llengua, la modificació del procés tradicional de reproducció cultural. Això per a mi és important. El mestissatge i la interacció comunicativa cada cop més castellanitzants definiran unes noves classes populars que ja no podran ser, diguem així, el garant de continuïtat cultural. El gros de la població que s'instal·lava massivament en territori catalanòfon provenia de l'estat espanyol i portava a l'equipatge majoritàriament una llengua, que una llengua que en aquells moments, en aquells temps de dictadura, monopolitzava l'oficialitat. Una llengua que era apresa també massivament pel grup lingüístic autòcton en una escola on es venia l'únic codi que hi tenia cabuda. La llengua catalana, sense possibilitats de ser apresa en el sistema educatiu, exclosa de les comunicacions institucionalitzades i amb una presència molt feble en la col·loquialitat de les grans conurbacions, era una llengua que no oferia contextos interpel·lants solvents que garantissin una exposició important al català, a la població acabada d'arribar. D'altra banda, la representació de la llengua que s'estava consolidant mostrava una matriu valorativa força deficitària. D'esta manera, el predomini social de la llengua castellana es fonamentarà en una clara asimetria de competències entre els grups lingüístics en contacte. Mentre que el grup catalanoparlant presentava un grau de bilingüització efectiva força elevat, el castellanoparlant, a veure, si bé no podem dir que romania impermeable a la llengua catalana, sí que podem afirmar que mostrava un grau de resistència important a incorporar-la al seu repertori, si més no en els àmbits més urbanitzats. Bé, sens dubte la norma social predominant d'adaptació al castellà en les converses intergrupals invisibilitzava la presència de la llengua catalana en el seu territori històric. Una norma, que en diem de subordinació lingüística, que, deixeu-me dir-ho, sintetitzava tots els vèrtexs de minorització que malmetien l'ús social de la llengua i la arraconaven a un espai de privacitat intragrupal. Alhora, l'alfabetització massiva i la potenciació de la comunicació audiovisual definiran un context encara molt propici a la homogeneïtzació cultural que impulsava el poder. A veure, vist en perspectiva,
sobta constatar el fet que en unes circumstàncies ecolingüístiques tan adverses, la llengua catalana, amb graus diversos de vitalitat territorial, també ho hem de dir, que la llengua catalana arribés al període democràtic en condicions de plantejar processos de normalització lingüística reparadors de l'estadi de subordinació a què s'havia vist abocada. Clar, d'altra banda, les anomenades noves migracions conformen una realitat demolingüística encara poc estudiada. Se n'han dit moltes coses, però encara ens en cal saber moltes més. Les xifres estimatives a l'abast ens mostren un calidoscopi de grups lingüístics que amenaça a desequilibrar la precària situació comunicativa de la llengua catalana en el seu propi territori històric. L'increment de la població ha estat notabilíssim i respon a motivacions diferents segons els territoris. Demogràficament, fixeu-vos que el període 1995, tombat del mil·lenni, i 2011 ha propiciat un augment que supera el 20% de la població de dret. Estic parlant d'àmbit de catalanofonia, el 20% de la població de dret. Clar, la població de fet, si tenim en compte l'existència de bosses importants, segons alguns especialistes, d'immigrants sense papers o de jubilats residents que no figuren als censos, encara és més gran. Bé, no cal dir que és una època en què la natalitat s'ha estabilitzat, de manera que l'increment esmentat s'ha d'atribuir a l'arribada massiva de nous ciutadans. Clar, es podria parlar genèricament, quan parlem de migracions, de dues causes de mobilitat. Una és la mobilitat laboral i l'altra és la residencial. La turística la deixarem de banda, tot l'impacte ecolingüístic que provoca en una societat terciaritzada com la nostra, la deixarem al marge. D'altra banda, fixeu-vos que el model econòmic prevalent a cada territori donarà especificitat a les magnituds dels grups lingüístics de procedència. A Catalunya destaca la immigració laboral de baixa qualificació procedent d'Amèrica Llatina i Àfrica. En canvi, al País Valencià el predomini correspon a la immigració residencial, sobretot del Regne Unit, a la vora també d'una immigració laboral especialment important, la romanesa. A les Illes Balears s'hi observen tres grups prou equilibrats, el residencial, el laboral de procedència llatinoamericana i tres grups prou equilibrats. I africana, procedència llatinoamericana i africana, i el laboral de l'est europeu. En l'àmbit laboral, diguem-ho així, a les illes, la novetat seria la presència de personal d'alta qualificació. Això ens ho diuen les dades que ens dona l'Andreu Domingo i el seu equip. Estem parlant d'un model que en diem Nova Florida, de gent que arriba a les illes i també ho farà al País Valencià. Ho fa per viure millor, un bon clima, condicions econòmiques més favorables. A les illes, l'arribada de població resident va ser anterior que al País Valencià i això ha permès que el model ha evolucionat i estem parlant d'un model que l'acompanya, el model Nova Califòrnia. El model Nova Califòrnia vol dir que aquesta població resident ha atret nova població, ara de serveis, que els ajuden a millorar la vida, professionals que treballen amb ells. Estem parlant d'una mena de societats de residents que s'acaben impermeabilitzant, en definitiva, de l'entorn. Bé, l'esmentada alteració demogràfica ha propiciat un augment espectacular de la diversitat lingüística en tots els territoris de parla catalana. Quantificar-ne el nombre ja sabeu que és complicat, quantificar el nombre de llengües que s'hi han instal·lat. Bé, la Carme Junyent, des del GELA, estudis de llengua, el lingüisme, en definitiva, constitueix una realitat ben visible en el nostre paisatge quotidià. Bé, i aquí ja ens fixem en la diapositiva que teniu. A l'hora de caracteritzar les situacions
ocasionat canvis demogràfics importants, la variable lloc de naixement adquireix una rellevància especial. Aquí teniu un gràfic on teniu tres possibilitats. El color blau són els nats al territori, cadascun dels territoris. El color, diguem-ne, més ataronjat serien els nats a la resta de l'Estat. L'Estat pot ser l'estat espanyol, en els territoris de l'estat espanyol, l'estat francès, a la Catalunya del Nord, l'italià, a l'Alguer. I encara Andorra va per lliure, no? Com a estat independent. Bé, fixeu-vos que tindríem a Catalunya, al País Valencià i a la Franja, doncs una població autòctona, nada al territori del voltant dels 2/3. A les illes no superaria una mica la meitat i ja no dic, i a l'Alguer passaria una mica el mateix, però la Catalunya del Nord tindria una autoctonia molt baixa. No dic res d'Andorra, l'he posada a banda perquè no podem harmonitzar les dades andorranes amb les de la resta perquè el concepte de nacionalitat és un altre. Mireu, si us fixeu amb la gent nada a la resta de l'estat espanyol i a l'estranger, us n'adonareu que més o menys es reparteixen la resta, però amb un cert lleuger predomini dels nats a la resta de l'Estat. En el cas de l'estat espanyol ja veiem que això és dinàmic, perquè quan agafem les dades de 2018 a Catalunya, aquestes dades, en definitiva, ja essencialment tenen una quantificació semblant, però ja el col·lectiu nat a l'estranger és superior al nat a la resta de l'Estat. Per tant, aquí teniu una mica un dibuix inicial que és fonamental no perdre de vista. Quan volem parlar de la matèria primera. Quan volem parlar de la matèria primera. Clar, referint-nos a la matèria primera en què estem treballant, ja lingüísticament ara, perquè abans el fet d'haver nascut en un determinat territori no té res a veure, en principi no s'ha de correlacionar amb la llengua històrica del territori. En tot cas, sí que podríem dir que com més autòctonia hi ha i més temps d'autòctonia es té, la llengua va guanyant. El del territori previsiblement va guanyant terreny, almenys en determinades habilitats. Anem a la llengua inicial, la llengua apresa a la llar. No tenim les dades del País Valencià, no les tindrem tampoc en llengua d'identificació i llengua habitual. És una mancança important, però encara no s'ha aconseguit harmonitzar la presència de protocols al País Valencià, com els de la resta de comunitats de parla de què estem treballant. Bé, diríem, fixeu-vos que a Catalunya i a les Illes Balears, bé, a Catalunya estem en un 31,3% de llengua inicial catalana i un 55,6% de llengua inicial espanyola. Bé, només cal que recordeu les alteracions demolingüístiques que us he explicat anteriorment per trobar-ne la justificació. Penseu encara que jo no us he parlat de les darreres dades que encara s'estan coent d'immigració. Va haver una aturada del procés migratori, efectivament, però a partir del 2015 comença a reactivar-se. I estem parlant de 2018-2019 de xifres d'entrada de 250.000 persones. Em comentava l'Andreu Domingo novament. Esclar, això la Covid ho ha alterat. Però, esclar, això té unes conseqüències sociolingüístiques perquè actualment, diguem-ne, el 47% de tota aquesta població estrangera és de llengua castellana. I, per tant, això contribueix a incrementar el diferencial demolingüístic que ja hi havia de les migracions, com sabeu, que us he explicat, del segle XX, del tercer quart del segle XX. Bé, per tant, tenim en matèria primera, en llengua inicial, un decalatge molt favorable a l'espanyol. Aquests 24 punts es converteixen en 11 punts a les Illes Balears. Bàsicament,
hauria de dir que només a la franja tindríem un col·lectiu catalanoparlant de primera llengua superior al castellanoparlant, el 52% enfront del 33%. A Andorra sembla equilibrat, però fixeu-vos que a Andorra, i això ho haurem d'interpretar després amb la resta de gràfics, hi ha un 31% que no és, diguem-ne, l'89 és l'altra llengua principal, que és el castellà, que és, d'una banda, un 18% del portuguès i un 9%, més del 9% de francès, més altres llengües. Té unes circumstàncies específiques. La minorització, diguem-ne, de llengua inicial és evident a l'Alguer i a la Catalunya del Nord. Al País Valencià podem especular, perquè si agafem, per exemple, les dades d'un context d'ús, la llengua a la llar, doncs bé, estaríem parlant d'un 29% aproximadament, no ens n'aniríem gaire de les xifres que estem veient. Una cosa és la llengua inicial i l'altra cosa és la llengua d'identificació. Aquí estem en una variable més complexa, vinculada a l'univers identitari de l'individu. És una variable que l'incorpora a la nostra tradició sociolingüística, és molt interessant. És d'alguna manera la resposta a la pregunta quina és la teua llengua. La teua llengua en un determinat moment, en el moment que et fan l'enquesta, quina és la teua llengua o quines són les teues llengües. Bé, estem parlant d'una certa dinamicitat en l'adscripció identitària. Hi ha el fenomen de les mudes lingüístiques. Pot passar que tu tingues una llengua inicial transmesa pels pares, però que de determinats esdeveniments vitals l'han modificada i tenim que l'accés a l'ensenyament, a la universitat, a la parella, al món laboral, etc., poden canviar la identificació lingüística. Bé, tenim un 36,6% i un 47% per al català i un 47,8% per al castellà. Aquell diferencial de 24 punts que hem vist abans en llengua inicial ara és només de 11 punts. Després, a propòsit de catalogar, d'avaluar la capacitat d'atracció de la llengua, m'hi referiré. El mateix passa a les Illes Balears. Tenim un 40,5% de llengua inicial i un 47% de llengua inicial per al castellà. Estem parlant d'un 7%, abans era un 11%, per tant també hi ha hagut una reducció. Qui més ha incrementat, sense cap mena de dubte, és Andorra. Pel que fa a llengua d'identificació, Andorra i la Franja superen a l'altra llengua principal. Andorra, vigileu, perquè tenim els col·lectius portuguesos i francesos que, diguem-ne, són molt nombrosos i són sumatoris en relació amb el castellà. Clar, la llengua inicial, la llengua d'identificació a l'Alguer i a la Catalunya del Nord està endavallada. També us he de dir que diacrònicament a la Franja també està endavallada. A veure, pel que us deia en relació al lloc de naixement, quines conseqüències lingüístiques pot tenir. Clar, si correlacioneu, diguem-ne, la llengua d'identificació de cada territori amb el lloc de naixement, fixeu-vos, per exemple, a Catalunya, que els de llengua inicial, nats al territori fonamentalment, diu territoris de llengua catalana, perquè pot haver gent provinent de territoris de llengua catalana, és un 57,5% dels nats al territori. Per tant, identifiquem la identificació lingüística on es concentra i d'alguna manera podem dir que efectivament el fet d'estar un temps a un lloc, no cal dir, si naixes, és una variable important per incorporar-te a la llengua del territori. El que ha passat en les migracions més recents, a partir del 2015, fixeu-vos, és que va marxar gent, alguna de la qual ja començava a tindre unes certes habilitats comunicatives en català. I ara ens n'ha arribat una altra. I diguem que el procés d'incorporació torna enrere.
Els coneixements lingüístics, m'hi entretindré molt poc. Les habilitats comunicatives, parlar i escriure, un parell. Clar, fixeu-vos que pel que fa a la competència dicotòmica, saps parlar sí o no, tenim un 80%, a Catalunya, a les Illes Balears, a la Franja. Al País Valencià hi ha aquesta doble coloració perquè utilitzen un sistema escalar, però no d'autoavaluació de l'1 al 10, sinó un sistema escalar que ens diu que parles bé perfectament o perfectament, bé un poc i gens. I bé, la tradició ha estat sumar bé i perfectament per al sí i són 56,4%. Però clar, si hi afegim un poc, seria el territori que presentaria la xifra més alta. Clar, això, alerta, segurament no és ni una cosa ni l'altra, la xifra que hauríem de tenir en compte al País Valencià. És el que passa a contrastar dades obtingudes amb procediments diferents. Això és parlar, una competència ja vinculada, diguem-ho així, a processos de l'activació de processos de normalització lingüística, a la presència de la llengua a l'ensenyament, etc. Doncs bé, veieu que a Catalunya i les Illes Balears la progressió és més o menys la mateixa, anem cap als 2/3 de la població que declaren saber escriure en català. Al País Valencià hem de fer el mateix matís que he fet abans, també la manera escalar de quantificar-ho ens genera una mica de complexitat analítica, és evident. Sorprèn una mica el 41,2% de la franja, tenint en compte que la presència del català en el sistema educatiu és quifida. A la franja, diguem-ne, hi ha una presència del català escrit, de vegades associatiu, festiu, etc., allunyat habitualment de la formalitat comunicativa, però no és menys cert que en situacions de minorització l'avaluació de les competències sol ser més generosa. I no cal dir que a la Catalunya del Nord i l'Alguer les xifres són mínimes. Bé, us he parlat que per comptabilitzar les competències lingüístiques tenim un procediment dicotòmic, el sí o no, i el procediment escalar. Us poso dades escalars només per fer-vos adonar que Andorra, que aquí el seu mesurament amb les seues enquestes el fa de manera escalar, Andorra és el territori que presenta millors habilitats comunicatives en català. La resta ja no les comento perquè s'adiuen moltíssim amb les dades dicotòmiques que hem vist abans. La llengua habitual, entrem en els usos, entrem en els usos. Clar, aquest és un terreny importantíssim, és clau. Mireu, aquí estem parlant, i això és important que ho tinguem en compte, quan parlem de llengua habitual, és l'indicador global de capteniment dels individus respecte a l'ús de la llengua. És una avaluació en termes percentuals de l'ús genèric de la llengua en la vida dels individus enquestats. Clar, en relació a les dades d'aquí, fixeu-vos que allò que es debat és el predomini o l'equitat. Més català que castellà o més català que francès o més català que italià, etc. O igual un que l'altre, el predomini o l'equitat. Això és important no perdre-ho de vista, perquè s'han fet algunes lectures dels usos, diguem-ho així, associades a pèrdues de parlants, quan en realitat el que s'està perdent és intensitat de parla, no parlants, sinó intensitat de parla. Ens trobem en un àmbit de crisi important, una crisi important en els usos. Jo focalitzaria moltíssim la meva diagnosi en els usos lingüístics. Tenim una crisi important d'usos lingüístics. Fixeu-vos que el diferencial de llengua habitual a Catalunya és del 36 al 50, s'ha reduït una mica en les dades 2018. Això ens ha de fer encendre els llums d'alerta, sobretot en els territoris en què hi ha hagut
polítiques lingüístiques actives i amb continuïtat temporal. Ens hem de fer preguntes, hem de qüestionar-nos coses sobre aquesta qüestió. Passa una mica el mateix a les illes. Fixeu-vos que després ho veurem, que el 36,4% de llengua habitual es correspon idènticament amb el 36% de llengua d'identificació. És clar, la identificació lingüística és fonamental per activar-ne l'ús. Bé, Andorra és el territori que ha millorat més. Andorra, deixeu-me dir-vos que fixeu-vos que històricament es deia que la independència no garanteix que la llengua se salvarà. Bé, efectivament això passava abans de l'any 90. Fins l'any 90 la llengua a Andorra va ser un moment de crisi importantíssima i efectivament van veure les orelles del llop. És a dir, van veure que la dinàmica estrictament economicista d'internacionalització estava portant a mal borràs la llengua patrimonial. Aquí es van posar les piles a Andorra i com que han tingut poder i voluntat d'exercir-lo, les coses a Andorra han millorat. Una lectura, diguem-ho així, que us puc suggerir és la correlació entre el nivell de sobirania lingüística i, sobretot, també la voluntat d'aplicar, diguem-ne, mesures rehabilitadores de la llengua. És central amb la salut de la llengua. Clar, els usos habituals a l'Alguer i a la Catalunya del Nord ja estem parlant, ja podem començar a dir que amb l'anàlisi de les primeres variables de matèria primera, llengua inicial, llengua d'identificació i ara els usos veiem que estem en un procés de substitució lingüística important, més enllà d'altres variables. Al País Valencià, que no tenim les dades de llengua habitual, sí que tenim dades de contextos específics. I bé, el titular, molt ràpid, perquè tot va en titulars en aquesta xerrada, el titular és que el valencià, quan surt de casa, perd terreny. El valencià es refugia a la llar, en aquell 29-30% de la comunitat etnolingüística base. Quan surt d'aquí ja comença a perdre pistonada. No és el mateix que passa a Catalunya i a les Illes Balears, on veiem que, i Andorra, per descomptat, on veiem que el català, quan surt de casa, en segons quins contextos, millora les dades de la llar. Millora les dades vinculades a la llengua inicial i, en definitiva, després a la llengua d'identificació. I aquí teniu ara una mica, i acabo, un gràfic de síntesi, en veurem un altre després. Tenim dos reflexions a fer. Una sobre la capacitat d'atracció de la llengua. Fixeu-vos que aquí ho veiem. Nosaltres hem consensuat un mètode analític per diagnosticar si la llengua avança o retrocedeix, si més no en aquestes parets mestres, en aquestes variables estructurals. I són dues correlacions aquí, on la llengua inicial és la referència. Llengua inicial, llengua d'identificació, línia blava. On és positiva? Part dreta. A Andorra i a Catalunya i després les Illes Balears. Són unes intensitats, diguem-ho així, unes magnituds modestes, la d'Andorra, Déu-n'hi-do, però, diguem-ho així, el decalatge és positiu de llengua inicial i de llengua d'identificació. Clar, això ens diu que la llengua té una certa capacitat d'atracció, tenint en compte aquestes variables. Si la correlació, quan ho feu a l'Alguer i a la Catalunya del Nord ja veieu resultats negatius, encara més negatius si feu la correlació llengua inicial i llengua habitual a la Catalunya Nord i a l'Alguer. Les dades de llengua inicial i de llengua habitual, aquesta correlació, són positives novament a Andorra i a Catalunya, per tant, mantenen la mateixa dinàmica, però no són positives en relació a les illes. Aquí hi ha una explicació, jo diria que bastant clara. Les circumstàncies ecolingüístiques de multilingüisme extrem, de sistema laboral amb un món socioeconòmic que està una mica d'esquena a la llengua, en el cas de la llengua habitual, té conseqüències. Per tant, ja veieu una mica un dibuix on hi ha uns territoris, Catalunya,
i les illes, perdó, Andorra i Catalunya, que presenten unes dades d'atracció lingüística moderadament interessants. Tenim unes illes Balears que va al darrere, més contradictòries. Tenim un País Valencià, que com que no tenim les variables estudiades no ho podem diagnosticar. Un País Valencià on passen coses i no precisament bones, i processos de substitució lingüística en marxa claríssims a l'Alguer i a la Catalunya del Nord. A la Franja, ja us dic que era el territori on la llengua trobava molta comoditat, sobretot en la informalitat comunicativa. A poc les coses han anat canviant i, per tant, ja tenim dades, recerques, la de Nacho Soroll, la tesi doctoral d'ell, per exemple, doncs ens alerten sobre processos que podríem dir de substitució lingüística en sincronia a través del comportament lingüístic d'edats diferents que ens han de fer pensar. I l'altra cosa, i acabo aquí, és la transmissió lingüística intergeneracional. Veure què passa aquí és l'altra variable que històricament hem considerat per veure si la llengua té una capacitat de reproducció, en definitiva. A veure, deixeu-me dir bàsicament que tenim un indicador sintètic elaborat per Joaquim Torres, l'ITIC, l'Índex de Transmissió Lingüística del Català, i veieu que els resultats són positius a Catalunya. Andorra el poso a banda perquè tampoc no hem pogut harmonitzar la metodologia d'obtenció de les dades, i també són positius a les Illes Balears, insignificantment positius a la Franja, passen coses a la Franja, i clarament negatius a l'Alguer i a la Catalunya del Nord. El País Valencià, que és prop d'un terç de la població, convé no perdre de vista que ens calen dades sobre això. Hi ha unes dades de 2004, avaluades recentment, estem parlant de 2004, on, contràriament, es posen matisos. El 2004 hi va haver una enquesta de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua que va diagnosticar, per dir d'alguna manera, va estabilitzar la transmissió lingüística generacional. Un resultat neutre. Però una anàlisi més aprofundida que en van fer Albert Favà i Brauli Montoya ens indicava que allí hi havia dues zones, una amb gran població, zones discontínues territorialment, amb les grans ciutats com a estandards, on la dinàmica era negativa, i la constel·lació de semiciutats valencianes, diguem-ne així, tenia una dinàmica positiva. I al vell mig, això eren 40 i 40%, i al vell mig un 20% que es trobava en territori de ningú. Jo no sé com hauran evolucionat les coses. És peremptori avaluar-ho. És fonamental que el País Valencià s'incorpore, que surta de la individuació demolingüística i s'incorpore en els seus protocols d'enquestes als protocols que hem fet anar per a l'anàlisi de tota la comunitat lingüística. I acabo. Deixeu-me referir breument a Catalunya i deixeu-me recórrer a les paraules del poeta, allò del tot està per fer, tot és possible. A veure, jo crec que, sincerament, que no tot està per fer, s'han fet moltes coses. La pregunta correlativa és què seria de la llengua sense una intervenció institucional? Clar, el debat, si de cas, s'hauria de situar en l'adequació i l'encert de les coses que s'han fet, de les polítiques i planificacions lingüístiques, sense perdre de vista el caràcter dinàmic, l'adaptació a diferents contextos sociolingüístics que ha de ser prevista per les persones que les apliquen. Clar, avui es detecta un descontentament i una inquietud creixent amb els resultats de les polítiques públiques. És així, s'estan qüestionant coses. Jo diria que algunes amb tota la raó del món. Per exemple, el món de l'ensenyament, el model de conjunció lingüística, la vehicularitat del català, no s'ha aplicat amb el rigor que hauria calgut. I jo això ho veig en uns termes d'una certa estafa. Avui podríem dir que si apliquéssim, diguem-ho així, que aquí tenim l'altra
cara de la moneda, diguem així, les pressions, la judicialització del model, si apliquéssim el 25% del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya de vehicularitat del castellà, doncs hi sortiríem guanyant. Estic convençut que globalment hi sortiríem molt guanyant. Bé, el català a la universitat, això em toca de prop, està perdent terreny. Jo ja començo a estar una mica tip de tocar les portes dels equips de govern per alertar sobre una situació que la trobo del tot inadequada. És a dir, estem parlant d'una internacionalització acrítica, de vegades absolutament obtusa i sense cap sentit, d'un economicisme a ultrança que no preveu les possibilitats, les conseqüències que té en la nostra llengua. Clar, jo dic, són àmbits que nosaltres, des de les polítiques subestatals, tenim coses a dir i potser no les hem dit o les hem fet també com hauria calgut. Hi ha d'altres qüestions, no faré un repàs aquí, però, per exemple, estem parlant de la incorporació de la població estrangera, que és molt important, la qüestió, com heu vist, en funció de l'anàlisi demolingüística que he fet. Clar, a veure, tenim una eina molt potent a Catalunya, el Consorci per a la normalització lingüística. El Consorci segur que necessita millora i potser millor optimització d'estratègies, etc. Però tenim una eina que ha anat greixant-se amb el temps i que ha intentat donar resposta a una situació ecolingüística que no és gens fàcil, de resoldre. No ho és gens. És complexa i no la resoldrem amb fórmules simples. No tot està per fer. Ara bé, jo voldria que ens plantegéssim si tot és possible. Si tot és possible. Mireu, la normalitat, el concepte de normalitat, és un concepte polisèmic. És un concepte, jo diria que hi ha tantes normalitats com gent hi ha aquí i no cal dir pels que hi ha a fora. Veure, en un context de multilingüisme extrem com el que vivim, el català viurà en una negociació comunicativa permanent. Clar, el que hem de fer és que hi participe amb la millor de les disposicions dels usuaris i també amb les millors condicions possibles. Hem de treballar en aquesta línia. Jo soc partidari d'una política lingüística, de la intervenció institucional, però d'una nova política lingüística, deixem-ho dir-ho. Una política lingüística, si voleu, de caràcter holístic, que doni joc a una multiplicitat de variables i d'actors, que es faci des de dalt, des de l'administració, que es faci des de baix, des de la societat civil, sobretot destinada a la consecució d'un plurilingüisme equitatiu, que tingui un enfocament macroinstitucional, meso, diguem-ne, institucional, entitats, etc., col·lectius, paraoficials, i micro, l'individu. L'individu, evidentment, l'individu és molt important, però els altres nivells l'acompanyen. L'acció, diguem-ho així, polinivellada, al servei de la llengua, al servei de la causa noble de la normalitat lingüística del català, jo crec que és el camí. Som-hi, doncs. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Miquel Àngel, per la intervenció. I ara l'Helena serà l'encarregada de... serà l'encarregada de les preguntes que han anat, les intervencions que han anat arribant al xat. Us animem a continuar fent aportacions i Miquel Àngel ens anirà responent o ens anirà donant la seva opinió. Helena? Hola, bona tarda. Bé, tenim diverses preguntes que s'han anat succeint al xat a la mesura que anava parlant amb Miquel Àngel. En primer lloc, tenim una pregunta d'Albert Fabà. Ell, en relació al que deia Miquel Àngel Pradilla, que cal parlar dels futurs del català atès a la diversitat dels 7 territoris, pregunta si es podria fer una taxonomia agrupant territoris
i n'apunta una. Serien 4 blocs. Per una banda, Catalunya i Andorra, per l'altra, les Illes i el País Valencià, per l'altra, la Franja de Ponent, i un quart bloc seria Catalunya Nord i l'Alguer. I pregunta què li sembla. Bé, en relació, Albert, hola, molt agraït per la pregunta. Bé, el que em sembla és que en relació al que jo he comentat, jo volia donar un missatge molt clar, i és que cada comunitat de parla és un ecosistema específic que s'ha de plantejar la seva manera de fer polítiques i planificacions lingüístiques. Per tant, és a cada territori on la llengua té unes determinades necessitats. En això em referia. Clar, si nosaltres fem una valoració general de l'estat de la llengua, més o menys coincideix amb les agrupacions que tu has fet. Però el fet d'agrupar-les no vol dir que les situacions siguin les mateixes. És a dir, l'anàlisi fina interna ens donarà diagnosis que pot ser al final, diguem-ne, tindran una correspondència, però sens dubte que internament hi haurà divergències clares. És clar que hi haurà coses comunes i que es poden considerar, però jo crec que cada territori l'hem d'avaluar específicament. Bé, també l'Albert Favà pregunta sobre la substitució lingüística. Diu, normalment és la pèrdua de la llengua des d'un punt de vista intergeneracional. A Catalunya i Andorra no n'hi ha, i a les grans ciutats valencianes, l'Alguer i Catalunya Nord, sí. No és així? Sí, efectivament. De tota manera, sí que voldria dir-vos que, i això ho hauria d'haver dit a la intervenció perquè és central, mireu, nosaltres parlem de la reproducció de la llengua amb l'indicador des de Fishman, de la transmissió lingüística, però això avui, i les dades nostres, les dades que avaluem són una mostra palmària, això avui ho hem de complementar en noves anàlisis de la nostra situació, i això em dona peu a fer un complement del que potser hauria d'haver dit. La nostra situació, que és la de Catalunya, posem per cas, que és d'atracció lingüística en variables fonamentals, llengua inicial, llengua d'identificació, llengua inicial, llengua habitual i transmissió lingüística, ha entrat en crisi, i ha entrat en una crisi que ens pot portar a situacions realment d'una complexitat comunicativa important en els usos. Clar, per tant, això és compatible amb una diagnosi en els usos molt deficitària i hem de posar la pila. Ens hem de posar les piles amb aquesta qüestió. Bé, hi ha una altra pregunta de la Núria Espelta que pregunta quines mesures rehabilitadores de la llengua caldria aplicar. Podria posar algun exemple de les més importants? Sí, Núria, hola, moltes gràcies. A veure, la política lingüística, com us he dit, ha de fer un salt, diria jo, ha de, diguem-ne, ha de fer consideracions que vagin més enllà dels paràmetres que consideràvem fins ara. Avui, i la sociolingüística crítica d'alguna manera ho posa damunt de la taula i tenim una sèrie de joves investigadors, el mateix Avelí, o la Marina Massaguer, etc., en parlen en moltes de les seues xerrades. A veure, el context en què viu una determinada llengua és fonamental. Si us fixeu en allò que he dit, el gràfic de la vitalitat etnolingüística, allí hi ha un conjunt d'inputs que són centrals. Un d'ells era el marc econòmic, posem per cas. El marc econòmic avui ens va en contra absolutament. Per què? Doncs perquè som un territori que per moltes causes, una d'elles perquè ens trobem en una societat occidental, diguem-ho així, amb un bon nivell econòmic, amb una bona climatologia, jo diria que amb una certa capacitat d'acolliment, que no a tot arreu es dona. Bé, això atrau a moltíssima gent. I atrau a moltíssima gent que s'incorpora, per exemple, en un àmbit socioeconòmic on tenim
una tipologia de població la que ens arriba, de molt poc nivell cultural, amb una guetització a l'hora d'instal·lar-se, amb molt poques, diguem-ne, possibilitats de fer el salt social. Per tant, incorporar-se, diguem-ne, a la societat, incrementar el seu estatus social amb la llengua, diguem-ho així, com a ariet. Clar, les qüestions econòmiques, les qüestions laborals, no? Tot això avui en dia s'està posant damunt la taula perquè condiciona d'una manera extrema allò que passa, allò que li acaba passant a la llengua. Mireu, avui en dia el món socioeconòmic es troba en una situació, jo diria, de gran degradació pel que fa a la llengua catalana. Cada vegada trobes amb més gent que acaba queixant-se de la desatenció en català, quan això fa uns anys no passava, o no passava tant, si més no estic parlant ara a Catalunya. Aquí estem entrant, i aquí en política lingüística diria en un cert relaxament en l'aplicació de la mateixa legislació que tenim. Hem d'anar molt més enllà, diguem-ho així, de les nostres polítiques lingüístiques, Núria, és evident, però les que tenim tampoc no les apliquem com caldria. I el món de l'ensenyament, en definitiva, és un món clau sobre aquesta qüestió. Una repensada sobre el món educatiu és fonamental i és una repensada que s'haurà de fer des del multilingüisme, no des de la dualitat castellà-català. S'haurà de fer des del multilingüisme, amb noves metodologies i garantint la centralitat de la llengua. Aquí tenim una pedra de toc important. És a dir, s'han de tocar molts d'aspectes, però sobretot tot aquest conjunt d'aspectes han d'anar de bracet. Per tant, han d'anar al servei d'un projecte. És una acció, diguem-ho així, col·legiada, multinivell, que ens donaria, sense cap mena de dubte, molta més comoditat a la llengua. Bé, l'Albert Favà comenta un dels elements negatius més importants és que entre les noves generacions l'atracció es produeix pel castellà. Què caldria fer, pregunta ell, per afavorir la tendència contrària? Sí, bé, estem en un tema clau, no? I a més, ja us dic, la sociolingüística crítica l'ha posat damunt de la taula i comencem a tenir ja una mica de recerca sobre la qüestió, els nous parlants, on hi ha, en definitiva, diguem-ne, derivades en què el sistema econòmic hi està implicat, el tema actitudinal és clau, és fonamental. Clar, ens cal conèixer molt més, diguem-ne, una població no catalanoparlant que presenta perfils molt diversos i relacions amb la llengua molt diverses. És una població, els no catalanoparlants, que podríem dir que té un gruix importantíssim. No estic parlant només dels que no el tenen com a llengua inicial. És un gruix molt gran. És a dir, ser capaços d'atraure'ls cap al català és una de les feines que se'ns posa damunt de la taula, que no és fàcil, que ens fa falta entendre molt bé quina és la relació que tenen amb el català i amb el castellà. A veure, no puc donar fórmules màgiques, òbviament. Sí que puc dir-vos que el tema dels nous parlants ha de ser centre d'atenció en recerca i d'execució de polítiques lingüístiques. Cada vegada s'està fent més, però és un àmbit en què ho hem de focalitzar tota la nostra atenció. Molta ideologia, en definitiva, hem de ser capaços de traslladar favorable. Aquí, pel que fa a la matriu valorativa de la llengua, deixem-ho complementar, crec que és important crear un sistema afectiu millor, diguem-ho així, per a la llengua catalana. En aquests moments, la nostra matriu valorativa la veig deficitària. És a dir, econòmicament, avui ja no sé si podríem dir, com dèiem fa uns anys, que el català ens dona més feina, més bona i més possibilitats d'ascens social. Crec que això ho hem de revisar, hem de mirar-ho, què està passant. Bé, la Beli Flors voldria saber l'opinió del ponent sobre dues qüestions. En primer lloc, sobre les polítiques lingüístiques del govern del Botànic al País Valencià
Pregunta si podrien servir per revertir les tendències negatives que ha apuntat o són insuficients. I, en segon lloc, moltes d'aquestes iniciatives, diu, han estat retallades pels tribunals. Pregunta com es pot fer front a aquesta judicialització. Bé, el tema valencià és un tema que m'ocupa i em preocupa extraordinàriament. De fet, vaig tindre l'honor el 2016, a les jornades de sociolingüística del COI, jo vaig fer la ponència acadèmica al costat de la ponència política que va fer Rubén Trensano. Conec bé la realitat valenciana, en definitiva. És a dir, jo la vaig plantejar en un seu moment, en una dinàmica històrica, parlant d'una època d'infraplanificació lingüística amb l'esquerra al poder, del 1983 al 1995, infraplanificació lingüística, amb la dreta al poder contra planificació lingüística, i després entràvem a partir del 2015 en una etapa que encara he de catalogar. És cert que les expectatives suscitades pel govern del Botànic s'han vist, òbviament, defraudades, sobretot pels sectors més compromesos amb la llengua. Què ha passat aquí? Alerta amb el poder i la capacitat d'exercir-lo. És que el Botànic, en definitiva, qui porta la política lingüística és l'ànima nacionalista de compromís. És a dir, això vol dir que hi ha una ànima a compromís que no és nacionalista i l'altra part del govern, el PSOE, ja sabem què és. Més, diguem-ho així, Podemos des de fora. Per tant, la capacitat d'exercir poder és limitada. És molt limitada. A més, com tu dius, Avelí, amb una oposició absolutament, amb sang als ulls, que judicialitza qualsevol mesura rehabilitadora. Mira, la meva diagnosi en aquell moment, no sé si la compartiràs, és la següent. La millor de les polítiques lingüístiques és aquella que es pot aplicar. Primera qüestió, és aquella que es pot aplicar. Per tant, tu has de fer una anàlisi de la realitat sociolingüística, per tant, fer una diagnosi, establir-ne una terapèutica, i la terapèutica, diguem-ho així, ha de preveure que la societat és capaç de poder assumir la medicació, perquè si no poden assumir la medicació canvien de metge, és a dir, canvien de governant, amb la qual cosa ja no tenim possibilitats de terapèutica. La cosa ha de ser gradual, s'ha d'adaptar a una societat, una part molt important de la qual ha perdut la llengua com a patrimoni, més enllà, diguem-ho així, que la parlen, que la puguen parlar. Fins i tot l'han perdut com a patrimoni valoratiu. I, per tant, tot això es fa difícil, l'acció de polítiques lingüístiques, diguem-ne, reparadores, veritablement reparadores. Ens trobem, per exemple, amb la contradicció que allí on s'haurien d'aplicar polítiques lingüístiques més reparadores és justament allí on hi ha una massa social que promou poders justament contraris a les mesures que la llengua necessita. És una dramàtica constatació, però jo crec que la llengua al País Valencià en aquests moments, i tu ho saps molt bé, presenta uns indicadors de capteniments comunicatius molt preocupants, que farem bé de no perdre de vista. Bé, no hi ha més preguntes al xat. Bé, doncs, si no hi ha més preguntes al xat i bé, ja diguéssim que hem complert l'expectativa horària, si us sembla bé ho deixaríem aquí i us emplaçaríem a la propera sessió, que serà el dia 27, també dimarts, amb la presència d'Avelí Flors, i parlarem i centrarem el debat en la qüestió dels jovens i la llengua catalana, en aquesta anàlisi sobre el futur, sobre la salut del català.
Moltes gràcies, Miquel Àngel, i moltes gràcies a tots els que ens heu acompanyat durant aquestes 2 hores de sessió d'esta conferència inaugural del tercer cicle de conferències sociolingüístiques a les Terres de l'Ebre. Per tant, gràcies a tots i fins la setmana que ve. I bon Sant Jordi. Bon Sant Jordi. Bon Sant Jordi.